Estar a ICE per nosaltres és un plaer, és un orgull, ens encanta que la ciutat s'hagi posicionat com aquesta ciutat interactiva, audiovisual, amb tot tipus d'experiències i responsabilitats també entorn a la infraestructura audiovisual. Ser el clúster audiovisual d'Europa ha de ser un orgull per qualsevol barceloní, català, i per nosaltres és una porta d'entrada al mercat increïble. Estem molt contents d'estar aquí, a més podem estar al pavelló de Catalunya, que ens ha posat moltes facilitats, i estem molt contents, evidentment. Estar a l'ICE és una oportunitat. De fet, és el tercer any que som a l'ICE i aquests 3 anys hem tingut moltes visites o poder ensenyar o tenir aquest aparador, diguem, a tota aquesta gent de tot arreu del món que ve a aquesta fira.